Els mòbils són un perill social, sens dubte. Antigament, quan ens comunicàvem amb tambors, no hi havia tants problemes. El pitjor dels mòbils és que se't poden perdre o se't poden trencar. Un drama, sobretot pels que tenim les butxaques escurades. I també és un drama que els utilitzin els menors d'edat, perquè poden tenir influències negatives, perquè als 12, 13 o 14 anys ningú dubta de llur innocència. Els mòbils, per tant, són una font de conflictes només comparable a les reunions de veïns o als àpats nadalencs. Per aquest motiu, caldrà fer un esguard valent a èpoques passades, en les quals la societat vivia molt feliç. Oi?